Sabies que el 68% de la població de Barcelona està exposada a nivells superiors als establerts per als òxids de nitrogen NO2? L'any 2016, a Barcelona, es van superar els valors de referència de l'Organització Mundial de la Salut. Per això, l'AMB posa en marxa un nou sistema de tarificació ambiental. Es tracta de la targeta verda metropolitana, un títol que ofereix 3 anys de transport públic gratuït a canvi de desballestar un cotxe antic contaminant. A mi m'ha sortit tot rodó, perquè clar, em treia un cotxe de sobre vell, que realment al final són despeses de mecànic i caravana, sobretot, perquè sortir de Barcelona és un problema. Serveix per a millorar el medi ambient i serveix també perquè les persones grans no ens peguem una alguna pinya sense calguer de fer el cotxe quan no tenim edat. Poden sol·licitar la T-Verda aquells ciutadans dels 36 municipis metropolitans que vulguin canviar definitivament els cotxes privats més contaminants pel transport públic. Però quines condicions has de complir per poder obtenir la T-Verda i poder ser beneficiari? Està empadronat al Padró Municipal d'Habitants en un dels 36 municipis de l'àrea metropolitana. I, sobretot, desballestar un cotxe antic contaminant en els 6 mesos anteriors a sol·licitar la targeta. A més, aquest nou sistema permet utilitzar sense limitacions d'horari tots els serveis integrats dins de les 6 corones tarifàries de la ATM. Jo vaig cada dia en transport públic i 3 anys de transport públic gratuït és perfecte, no? 3 anys passen ràpid, es faran molt curts, però bueno. La T-Verda Metropolitana és una mesura més de l'AMB per promoure un canvi d'hàbits en la ciutadania. Entre tots, hem de reduir la contaminació que afecta directament a la salut de les persones i això només és possible apostant pels desplaçaments en bici, a peu i, sobretot, en transport públic.